La història de Catalunya, vaja, és una història d'imperis, de reis, de revolucions. Avui farem un viatge fins als seus inicis, per entendre com una regió que en principi era petita va arribar a dominar el Mediterrani i, atenció, com ho va perdre quasi bé tot. Som-hi, comencem! Molt bé, el nostre recorregut tindrà 4 parades principals. Primer, els fonaments romans. Després, veurem néixer els comtats catalans. A continuació, explorarem l'expansió de la Corona d'Aragó i acabarem, ja veurem, amb una època de crisi i canvis profunds. Doncs vinga, comencem pel principi. Perquè per entendre Catalunya, primer de tot hem de mirar cap a Roma. És l'imperi que va posar literalment la base sobre la qual es construiria tota la resta. Per fer aquest viatge ens basarem en aquesta síntesi dels fets clau. Anem directes al gra. A veure, la presència humana aquí es remunta a gairebé mig milió d'anys. És una barbaritat. Però la història que ens interessa arranca de veritat l'any 218 abans de Crist. Quan aquells legionaris romans desembarquen en Púries, el futur d'aquesta terra canvia per sempre. És que la influència de Roma va ser total. No parlem només d'una conquesta militar, no. Va ser la implantació de tota una civilització. Van portar el llatí, que amb els segles evolucionaria fins al català, les seves lleis, que serien la base del govern, i, és clar, les seves ciutats i carreteres, que van connectar aquest petit racó del món amb un imperi global. Molt bé, passem ara a veure com, sobre aquesta base romana, i un cop l'imperi cau, comencen a sorgir nous poders locals. Són ells els qui donaran forma a una realitat política completament nova. A veure, això no passa d'un dia per l'altre, El procés va ser molt gradual. Pense-m'hi, cau el regne visigot i de cop aquest territori es converteix en una frontera de l'imperi carolingí, una mena de zona de xoc. Però què passa? Doncs que els comtes que els francs posen aquí comencen a anar una mica per lliure, a consolidar el poder per a les seves famílies. I llavors arriba el moment clau, l'any 988. El comte Borrell II pren una decisió que ho canvia tot. Diu que no pensa jurar lealtat al nou rei franc. I això a la pràctica què vol dir? Doncs que Catalunya, de facto, comença a caminar sola. I ara ve la part realment interessant, com aquests comtats, un cop ja estan consolidats, uneixen forces i projecten el seu poder no cap al continent, sinó cap a una altra banda, cap al Mediterrani. El moment clau és el 1137. Es produeix una unió dinàstica entre Ramó Berenguer IV, que era el comte de Barcelona, i Peronella, l'hereva del regne d'Aragó. I atenció, perquè això no és una fusió, sinó una federació de territoris. Tots dos sota un mateix soberà, sí, però cada part mantenia les seves pròpies institucions. És el que coneixem com la Corona d'Aragó. I aquesta nova corona es llança a una expansió formidable, de veritat, impressionant. Conquereix territoris clau del Mediterrani, Mallorca, Sicília, Nàpols, i teixeix una xarxa comercial potentíssima que la converteix en una de les grans potències de l'època. Mentrestant, a la península, completa la seva forma amb la conquesta del que es va anomenar la Catalunya Nova. Clar, per governar aquest conjunt tan divers de territoris es desenvolupen institucions úniques, com les Corts Catalanes. I compte, perquè no eren un simple òrgan per aconsellar el rei, ni de bon tros. Eren un parlament, un dels primers d'Europa, on els representants dels 3 estaments pactaven les lleis i els impostos directament amb el rei. En una època on les monarquies absolutes començaven a dominar Europa, aquest model de govern basat en el pacte, en la negociació i no en la imposició, era extraordinàriament avançat. Però, és clar, després d'arribar al cim, una sèrie de crisis profundes saquejaran els fonaments de la corona. Crisis que desafiaran la seva estabilitat i que acabaran transformant Catalunya per sempre. És que entre els segles XIV i XV tot sembla anar malament. La pesta negra provoca una mortalitat terrible, l'economia s'enfonsa, esclaten guerres socials violentíssimes al camp i per acabar-ho d'adobar, la dinastia que havia governat durant segles s'extingeix sense descendència directa. Això obre una crisi política gravíssima. Tota aquesta acumulació de crisis debilita moltíssim el país, però la pèrdua final de les seves institucions arribarà a un conflicte bèl·lic a escala europea. La pregunta clau, per tant, és com es va arribar fins a aquest punt? I aquí hi ha la clau de tot. La guerra de successió no va ser només una baralla per veure qui es posava la corona. No. Va ser un xoc de trons, un xoc entre dues maneres radicalment diferents d'entendre el poder. D'una banda, el model pactista de los Àustries, el de negociar, el que Catalunya defensava. I de l'altra, el model absolutista dels Borbons, el de jo mano i punt, un model centralista calcat del francès.
Eren dos mons totalment oposats. Després d'anys de guerra i un cop els aliats internacionals han abandonat la causa, Barcelona cau l'11 de setembre de 1714. Cau després d'un setge llarguíssim i brutal. Aquesta data marca el final del conflicte i, amb ell, el final de l'estat català. La conseqüència política de la derrota va ser immediata i dràstica. El nou rei, Felip V, promulga els decrets de nova planta que bàsicament desmantellen per complet tota l'estructura d'estat que Catalunya havia construït durant segles. Les Corts, la Generalitat, les lleis pròpies, tot, absolutament tot, va ser abolit. I aquí ens trobem amb una de les grans paradoxes de la història catalana. Una cosa realment sorprenent. Pensem-ho un moment. S'acaba de perdre tot l'autogovern, les institucions pròpies, i, malgrat això, el segle XVIII és un període de dinamisme brutal. La població, fixem-nos en les dades, gairebé es duplica en només 70 anys. I l'economia, un creixement espectacular. És, com a mínim, curiós, oi? Llavors, d'on surt aquesta recuperació econòmica? Doncs es va basar en diversos factors. Una agricultura molt més especialitzada i orientada al mercat, l'obertura del comerç amb les colònies americanes i l'aparició d'una indústria tèxtil molt incipient a Barcelona, les famoses indianes, que van ser la llavor de la futura revolució industrial. I tot plegat ens deixa amb una pregunta final, una pregunta per a la reflexió. Com s'explica que una societat pugui viure simultàniament la seva derrota política més gran i alhora l'inici d'una de les seves etapes de major prosperitat econòmica? Una tensió complexa que, sens dubte, marcarà els segles que vindran.